Xavi, última jornada de la primera volta, partit complicat al camp del Reus, que està molt fort. També una jornada que pot servir, si la carambola surt, per acabar l'any com a líders. Sí, el més important és que fem les coses com les portem fent últimament, que estem competint molt bé, i com dius, també serà un rival molt complicat, porta 12 partits sense perdre, que sí que portava 3 derrotes i després ha encadenat aquesta gran ratxa. Amb les 3 derrotes tenia problemes a la porteria, que li marcaven molts gols, ha tancat la porteria, la seva pròpia porteria, i ho està fent molt bé. I al final tenen moltíssima qualitat, és un filial que sí que tenen molts problemes a Reus, amb problemes de cobro, amb problemes de coses extraesportives, però és un rival complicadíssim. Intentarem fer un bon partit allà, el camp crec que ens beneficia perquè és un camp gran, han canviat la gespa aquest any també, i intentarem seguir fent el que estem fent. Has posat molt èmfasi a les darreres jornades d'actitud, actitud i actitud. Sí. Suposo que això continua igual. Sí, al final és el camí que hem de seguir. Era una cosa que no estàvem fent bé fins al dia de l'Europa i després vam canviar tots aquest xip i es veu. Des del dia de Martinenc l'equip surt a tots els partits a intentar guanyar, intentar no parar, intentar sotmetre molt el rival, està sortint bé i hem vist que aquest és el camí que hem de seguir per intentar al final de la temporada ser els primers. En cas de victòria, l'Hospi seria el millor equip fora de casa en aquesta lliga. Et motiva aquesta estadística? A mi m'agrada, al final sempre intentar ser el millor en tot. Al final érem un equip que al principi de temporada no estàvem molt bé fora de casa, vam quedar a 3 derrotes seguides, ara estem fent les coses bé, vam guanyar el camp del Sant Cristòbal, hem guanyat el camp de Sant Andreu, camps molt complicats, i ara ens toca un altre camp complicadíssim, el camp del Reus B. Sí que és cert que potser ells no són un equip com nosaltres, que a casa seu són molt dominadors, però tot i així serà complicat. Us enfronteu els dos equips amb millor dinàmica de la Lliga? Sí, jo crec que ells tenen una dinàmica molt més llarga que nosaltres. Nosaltres al final només portem 6 partits fent-ho molt bé i ells porten 12 partits. Al final és una cosa que és de valorar, que costa molt a totes les lligues i sobretot a la tercera divisió encadenar tants partits sense perdre, i nosaltres intentarem trencar-li la ratxa amb ells i mantenir-la nosaltres. Sou dos equips que aposteu per la possessió de la pilota. Serà una bonica batalla, potser clau pel partit de demà. Sí, tampoc sí que pot ser clau, però al final no molt. Sí que és un equip que li agrada tenir molt la pilota, però hi ha moments que li falta profunditat. Nosaltres pecàvem també d'això molt al principi, inclús l'any passat, i aquest any hi ha moments que són molt més directes i fem molt més mal a l'equip rival. Serà un partit que haurem de ser intel·ligents, intentar que ells no generin gaire i després nosaltres sortir bé, les que tinguem, sortir bé per intentar guanyar el partit. Recuperes algun jugador per demà? No, mantenim la convocatòria com estava i ja està. Cau Rodri per sanció i tot l'altre és el mateix. Va, sort. Gràcies.